El currículum és pràcticament el mateix i ens guiem per les mateixes directrius que es donen des del departament. El que passa és que adaptem a les diferents tipologies d'alumnes que tenim. No? Des de nens aquí de l'Escola d'Educació Especial hi ha des de nens que poden seguir més el currículum i fan les àrees que es fan normalment a les escoles ordinàries o als instituts, també, perquè tenim nens entre 3 i 18 anys, 16 a 18 anys, per tant farien la primària i la secundària, farien la part obligatòria de l'ensenyament i l'adaptem el més possible. No? El que us deia, no? Des de nens que poden seguir les àrees ordinàries, les àrees normals, adaptades, fins a nens que no poden seguir-les i fan altres adaptacions molt més profundes, no? Del que seria el currículum. No perdem de vista el currículum, però hi ha casos, per exemple, nens autistes i demés, que no et queda més remei que adaptar moltíssim tots els continguts. No? Bueno, els nens que poden seguir el currículum, per exemple, us poso un cas, no? Acabeu de veure vosaltres uns nens que estaven aquí a la porta que marxaven. Aquests nens són un dels grups que tenim a l'escola que tenen entre 14 i 16 anys aproximadament, estan en edat de secundària però tenen un nivell escolar com de tercer, quart de primària. Vale, amb aquests nens sí que fan totes les àrees, evidentment ja podeu suposar que són molt adaptades, però també fem una avaluació. No? Aquesta seria una avaluació també molt semblant a la que es fa a l'escola ordinària. I després, amb els altres nens que no segueixen el currículum d'aquesta manera, tan estàndard o tan normalitzada, doncs l'avaluació, evidentment, també s'ha de fer. El que passa és que us poso un altre exemple, que seria un altre cas extrem. Serien nens que tenen moltíssimes dificultats per relacionar-se, per expressar-se, per entendre. En una escola de sords, per exemple, ja veureu quan aneu per allà, pues, la titulació de les persones i la manera de treballar amb els nens i tal, pues, és molt més específica i tots tenen pues, aquesta especialitat també de llenguatge de signes i coses que estan nosaltres. Ens trobem en casos molt diferents, per tant, ens hem d'adaptar a moltes situacions. Per exemple, ara últimament, cada vegada tenim menys nens amb discapacitat. Dels 54 alumnes que tenim, doncs tenim, doncs, poseu que aproximadament una dotzena d'alumnes amb pluridiscapacitat. Doncs els professors, nosaltres, ens hem d'adaptar a aquesta nova situació i hem de saber com treballar amb aquests nens també, perquè és fonamental per nosaltres i ens estem adaptant. Estem fent cursos interns, estem canviant coses de l'escola, per exemple, estem implementant el que seria una aula multisensorial, que si després, si voleu, la podem veure en un moment, no només físicament, sinó en la manera de treballar amb els nens, amb els alumnes, pues, et veus forçat d'alguna manera a canviar i adaptar-te als nous temps. També, no? I evidentment, en una escola com la nostra, conviuen aquests nens amb els altres que heu vist abans, que fins i tot hi ha nens amb problemes conductuals, problemes de malaltia mental. Per tant, hi ha una barreja que t'obliga, d'alguna manera, a adaptar-te a aquestes tipologies de nens que tenim. Has de fer forçosament. No? I tots els professors d'alguna manera, encara que s'especialitzin en un grup d'alumnes, han de conèixer què està passant a la resta de l'escola, perquè l'escola és un tot global. No hi ha només alumnes d'una tipologia. Per tant, tothom ha de saber el que passa a altres parts de l'escola, encara que és petita. No? No, a veure, l'ambient que es crea dins de l'escola, m'imagino que vas una mica per aquí també, és especial, no? És diferent. Sí que és veritat que conviuen nens molt diferents, per tant, sobretot si ens fixem en els nens aquests que tenen més possibilitats de relació, hem d'estar molt parells en aquesta faceta,
dins de l'escola per cuidar aquesta relació entre ells. Ells normalment s'acaben adaptant bastant bé i després també el que intentem és procurar que els llocs on viuen, de Barcelona ciutat, perquè són tots nens de Barcelona ciutat, no són nens del barri només, doncs buscar altres recursos, que els, per exemple casals i coses d'aquestes, que els possibiliti també que tinguin una relació més normalitzada amb altres persones. No? Nosaltres ara actualment són 54 alumnes i són 10 aules. No? Ah. Llavors, aproximadament hi ha a les classes entre 4 i 8 alumnes, depenent de la seva discapacitat. Els nois que estan, bueno, que no estan tan afectats, doncs, pues, pot haver-hi més també a l'aula, no? Poden haver 8, 9 alumnes, tampoc gaire més perquè les aules són petites, ja veureu. I els nens que estan molt més afectats, pues, poden haver 4, 5 aproximadament. Sí, com que sou 10 grups, hi ha primària i secundària, tenim més o menys, la meitat de primària i la meitat de secundària. A l'hora d'agrupar els alumnes, només tenim 5 grups per agrupar alumnes de primària i 5 grups per agrupar alumnes de secundària. Per tant, podem jugar poc, també, perquè ja allà, a dins de primària o a dins de secundària, dins d'aquests dos blocs, hi ha molta varietat, tant d'edats com de possibilitats de fer coses dels alumnes, no? Llavors hem de jugar amb aquests dos factors per fer els grups, de tal manera que sí que és veritat que pots trobar-te grups, per exemple un grup de primària, és un exemple, en què hi hagi nens que tinguin 5-6 anys, una cosa així, juntament amb altres nens a la mateixa aula que tinguin 8-9 anys, és a dir, hi ha una diferència d'edat, però intentem que, com a mínim, el tipus de treball que has de fer amb ells sigui similar, no? No respecten l'edat únicament com a criteri, sinó que és edat i nivell que tenen per fer coses. Ho intentem, i ells ho intenten també, però no és fàcil, perquè primer, perquè són pocs pares, són uns 54 pares i mares, famílies. Segon, perquè estan molt desperdigats per tota la ciutat. Llavors hi ha un problema logístic per reunir-los, no? Perquè no costa una mica de fer que vinguin. Intentem fomentar des de l'escola aquestes reunions, per exemple, a principi de curs fem una reunió també de classes i de tota l'escola, la publicitem molt perquè vinguin i s'enterin de les coses que s'ha passat a l'escola. Després, durant el curs, també fem algunes reunions d'AMPA. Intentem que els pares també organitzin i promoguin algunes activitats extraescolars, que aquest any en concret no s'està fent per qüestions econòmiques, no? També, però durant tots aquests últims anys han estat fent i organitzant ells una activitat als 6 jocs de la tarda. I això dona dinamisme a l'AMPA, perquè és que si no hi ha com coses a fer, doncs és com si estigués morta. En realitat no està morta, el que passa és que costa de que es noti que hi ha una AMPA activa, però en realitat està, col·labora, i sempre que volem la seva col·laboració, els mestres, i jo personalment com a director, sempre que volem la seva col·laboració per altres coses, per demanar coses, o per defensar algunes coses que a ells els interessa i que a nosaltres també, doncs normalment sempre col·laboren amb nosaltres sense cap tipus de problema. En el cas de la nostra escola també hi ha tota una sèrie de factors socials que fa que això no sigui així exactament com dius tu, no? El nivell econòmic de les famílies, a part de la distància que hi ha entre l'escola física, entre l'escola i els domicilis, perquè estan desperdigats per tota Barcelona i això costa molt, però el nivell econòmic és bastant baix, no? Llavors, normalment a vegades el nivell econòmic a vegades va també associat, pues, una menor participació, ja m'enteneu, no? I llavors costa lluitar una mica contra això.
Això no vol dir que hi hagi, evidentment, famílies que estiguin molt disposades a col·laborar amb l'escola i que ho fan realment, ho han fet aquests últims anys i ho estan fent realment. I és precisament per aquestes famílies per les que podem dir que sí que funciona l'AMPA. Funciona no al 100%, perquè sempre les coses poden funcionar millor, però l'AMPA està i està al costat nostre i nosaltres la sentim al nostre costat.